Com en Ramon, molts tècnics garanteixen la comunicació i el treball transversal entre les diferents administracions locals, amb l'objectiu de consolidar una administració pública transparent i professional, perquè els ciutadans puguin fer ús de tots els serveis municipals, visquin a un poble o en una gran ciutat. En Ramon és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.